Aquí. Podries fer que al teu despatx creixés la selva. Imaginar que la plaça Universitat és enmig de la sabana i el Tibidabo alt i blanc, com el Kilimanjaro a Kènia. Podries transfigurar la dama del paraigua fins a convertir-la en el poderós Colós de Rodes, Camp Obert, a l'entrada del port antic de l'illa. Podries creure que el supermercat és el gran basar d'Alep, que el viaducte de Vallcarca és un dels ponts sobre el Sena i el parc del Putxet el bosc sagrat de Delfos. Podries dir-te que ets a Sunyon quan cada vespre veus amagar-se el sol rere terrats plens d'antenes, que el gat a casa és un tigre de Bengala i que el passadís fosc entre la teva habitació i la cuina, l'interior misteriós d'una piràmide. Podries creure que el llum de la tauleta de nit és el sol immens que il·lumina el fons del mar de les costes salvatges de Guinea. Podries, però seguiries aquí.